Estem pensant una mica de desenvolupar encara més producte per vehicle. Un d'aquests objectius que tenim nosaltres és ajudar les empreses que siguin més saludables. Ajudem que tinguin un entorn millor, que poden tenir més èxit. Exacte. Healthy Company, no? Healthy Company, yes. Per què diem Healthy Company? Per què creiem que no totes les companyies són healthy? Algunes sí, algunes no. Què està fallant? Moltes coses estan fallant igual, que crec que tothom ja podem veure i donar què està passant. Llavors és el moment de canviar el xip, a poc provar altres possibles camins per millorar les coses. Sí, correcte, però al final, d'alguna manera, qualsevol humà diries que jo vull això, no? Què és el que l'allunya d'això? Pot ser l'ego. La por, no? Sobretot. La por. La por és el que fa que, en lloc d'anar cap a un bon propòsit, un good willing i tal, que és el que vol realment, no? Segurament s'allunya i potser va cap a un altre camí, no? Sí. Que és el camí més curt, el més fàcil, el que moltes vegades fem tots, no? Perquè tenim por i és normal tenir por. No sabem què fer-ho o com sortir. Nosaltres diem que no hem de tenir por, que hem d'anar al bon camí, que sempre és el que funciona, aquest sempre funciona. Doncs, des d'un punt de vista de química, jo he intentat pensar una miqueta així, de crear una fórmula que servei volem oferir. És vista de Google i pack d'idees. Què volem dir? La fórmula que existe, que hem pensat, és weakness o problem, debilitat o problema que existe dins d'una empresa a través de eines que nosaltres oferim a aquestes empreses, facilitem el procés de solucionar aquestes debilitats. Com nosaltres volem facilitar-ho? Doncs a través del mètode de EGT, Evolutionary Growth Thinking. Què és EGT? EGT és com un catalitzador, no? Catalitzador. Què és un catalitzador en química? Un catalitzador és una molècula, és una estructura, és una cosa que ajuda que una reacció arribi a su final, a su producte final, més ràpid. Més fàcil i més ràpid. No és reversible. Nosaltres pensem, quan utilitzem bé el mètode EGT i quan arribem a la solució final, no va a tornar a altres vegades a problemàtica. Correcte. Per què no reversible? Perquè una vegada una empresa canvia les creences que té respecte al que és possible que pot fer i que elimini les pors que la limiten molt, això ja no és reversible. Per tant, una vegada canviem les creences del que podem fer dins de la nostra empresa i deixem d'actuar amb tanta por, a mesura que puguem vencer això, serem capaços de fer molt més del que estem fent. Seria així. Correcte. No té volta enrere. Exacte, com que aquí tenim apuntat. With creative activities we can help to boost purpose and willing of the workers. Pues nosaltres, si podem demostrar que EGT pot ajudar a facilitar o solucionar aquestes debilitats, què passa? Amb creativitat que proposen en les empreses, ajudem que els treballadors treballen amb més alegria i amb millor propòsit. I amb voluntat. I això resultarà una alegria dins de l'empresa. More happiness of the workers, more abundancy for the organization or company, more efficiency for the whole system, and finally global win-win. Clar, creiem que és el camí que ens porta també cap a un global de que les empreses puguin treballar en uns objectius que siguin sostenibles, no només de boqueta com s'està fent ara, no només de dir soc sostenible sense ser-ho, sinó sostenibles de veritat i que arribem a aquests bons propòsits que tenim aquí. Que al cap i a la fi, si avui en dia en el món tenim tantes empreses que estan molt poc sanes, és perquè les creences estan equivocades. Hem de canviar també aquest xip a vegades que tenim com una sèrie de lideratges que estan molt malalts i que nosaltres pensem que estan bé. No, aquest és el camí correcte. Doncs com volem fer-ho nosaltres?
Doncs una cosa que estem pensant, o sigui, intentem ara desenvolupar és un template model, que és Efficient Constructive Human-Centered Model. Què volem dir? Amb aquesta secció la idea és que les empreses o organitzacions que necessiten nostra ajuda han de donar-nos una mica d'informació de les debilitats que ells han identificat dins del seu entorn. I en una altra part detallen una mica més. I després, the study the resource of the weakness problems. Necessiten saber que aquestes debilitats han de donar una mica més d'informació d'on vienen. Pensen dins d'ells d'aquest problema d'on vienen. I també tenen que dir quin departament és més responsable per solucionar aquesta debilitat que ells han identificat. I aquest departament o aquest sector o aquestes persones que intenten proposar sus idees que debilitats troben que tenen dins i que fortaleses troben que tenen dins. Llavors, després comencem nosaltres. Nosaltres comencem com? Vista de Google i Pack Veritas. Per vista de Google, nosaltres que sempre comentem, vista de Google és veure el projecte global des de molt lluny, des de fora, amb ajuda de perfils diferents, no? I intentar estudiar què està passant dins d'un entorn concret. Finding efficient tools inside the company or organization. Evaluate the creativity and problem solving of the workers with creative tallers. Evaluar la creativitat de les persones dins l'empresa a través de creative tallers, o sigui, fem tallers amb creativitat per descobrir la creativitat dels treballadors. Correcte. Clar, quan diem el global, l'Efficient Constructive Human-Centered, totes aquestes coses de cap on anem ho saben veure millor les persones creatives. Després hi ha les persones que saben produir, que també són molt importants, però ara mateix només ens quedem en la majoria d'empreses en produir, no sabem ni per què ho produïm, ni per què ho produïm, copiar el que fan els altres, competir com a bojos. Aleshores nosaltres diem, no, anem a veure, anem a buscar això d'aquí, o sigui, igual no cal produir tant, igual podem produir d'una altra manera, menys, que tingui més valor afegit, però necessitem gent creativa, perquè si no l'empresa se queda només amb una pota, li falta una pota que és la que quasi totes van superfancades, que és falta de creativitat, falta d'innovació, falta de crear nous productes que sàpiguen que serveixen per anar cap a un propòsit, perquè si no ningú segueix. Llavors, si nosaltres ajudem que l'empresa potencialitat de cada treballador millorar aquest descobriment, llavors anirem cap a un camí de benestar. Dos coses poden passar, jo crec, o diverses coses, no sé. Una cosa pot ser que nosaltres també arribem a la mateixa conclusió que és veritat, aquesta debilitat o aquest problema que està identificat és una debilitat real i nosaltres també estem d'acord que existe aquesta debilitat. Una altra cosa que pot passar és ells pensen que el problema és problema A i nosaltres, després d'estudiar, després d'investigar, no, el problema A no existe, és problema B. Falta de propòsit, falta de voluntat, falta de unes altres coses que ara no sabem. Llavors, en aquest procés nosaltres hem de demostrar als caps de les empreses que mira, nosaltres hem fet aquest estudi, estem d'acord amb el que vosaltres heu identificat o nosaltres pensem que el problema A no existe, és problema B. Doncs nosaltres hem de demonstrate all of the analyzed data to the head of the company, make an efficient conclusion from the whole process, o sigui, analitzar, o sigui, demostrar aquestes dades, o sigui, tot que hem fet, o l'estudi que hem fet, i provide your pack of ideas, explain with the details benefits that can arrive from each of the ideas. Què volem dir? Generar riquesa sense generar deute sobre l'aire. Exacte. Que és la manera més fàcil de generar riquesa.
Aleshores, nosaltres diem generar riquesa amb idees i que estiguin super alineades amb bon propòsit, bona voluntat, centrades en la humanitat. Per què? Perquè no deixar deutes. Per no deixar deutes. Exacte. Podem transformar moltíssim, és a dir, no proposarem idees que necessitem molts diners, endeutar-nos, perquè no és la nostra manera de fer, perquè estem a lo de sempre, estem a no generar deutes a futur. Estàs d'acord? Totalment. Menys mal, perquè si no ara tenim un problema. Aquest seria un primer producte que seria potser bastant fàcil ara ja de començar a implementar alguna empresa que tingui ganes de provar coses, que tingui ganes d'innovar i és un primer producte. Després tenim també productes de fer propis productes, o sigui, pensar productes perquè també està per fer, però bueno, ja hi entrarem. Entrem en una primera cosa i ja anirem explicant tots els altres productes que tenim. Y con esto y un bizcocho hasta mañana a las 8. ¿Ya está? Pues sí. Pues venga, vale, vamos a explicar.